L'Ajuntament ha iniciat aquests dies uns treballs que tenien pendents als Camps Elisis, que és l'arranjament de 3 fonts d'aigua potable, fonts històriques del recinte dels Camps Elisis, com és la Font de la Sirena, la Font del Lleó i properament la Font de les Granotes o dels Nenúfars. Aquestes actuacions havien quedat pendents perquè tenien diversos problemes d'impermeabilització i amb el dipòsit, i per tant ara a través de les millores del contracte de jardineria les podem abordar i per tant podran tornar a funcionar totes elles de forma moderna a partir d'aquesta primavera. Dintre del concurs de jardineria que es va adjudicar a AXA Soriguer, es va incloure com a millora la reforma i per tant també rehabilitació de 3 fonts simbòliques dels campus, la Font de la Sirena, la Font del Lleó i la Font de les Granotes o dels Nenúfars, té els 2 noms. Aquestes fonts també ja estan en ple procés de rehabilitació dintre de lo que és les actuacions sobre els Camps Elisis, el nostre jardí més representatiu.